Bona nit, benvinguts, benvingudes. Anava a dir al teatre, això no és el teatre. Filosofia per a pingüins. Avui tenim un tema que tinc testimonis. Hi havia alguna que tenim espies de Collboni. O sigui, ha vingut un senyor a veure com reciclen el vidre i jo dic, aquest és un espia de Collboni que ens ve aquí a veure què direm del turisme. Perquè és un plaer que estigueu aquí, amb la sala ben plena de qualitat, ben plena de qualitat humana, si ja salvem les qüestions dels números. I, bueno, filosofia per a pingüins, la majoria de vosaltres ja sabeu què és. Bueno, jo no ho sé encara, però... filosofia per a pingüins, per a animals que passen les nits molt fredes juntant-se per escalfar-se davant la fredor de les preguntes existencials que no ens abandonen en les nits llargues. I animals que resisteixen bé a la cremada del fred conceptual. Això són els dos lemes del que és filosofia per a pingüins. Estic molt content que esteu aquí amb nosaltres. Agrair també a Ceben l'hospitalitat de la sala Inusual Project, que permet que el projecte de filosofia per a pingüins continuï, i sense més ni més arrenquem. Has dit, me n'aniré en una altra terra, me n'aniré en un altre mar. Bé hi haurà una ciutat millor que aquesta. Cada esforç meu és una sentència que em condemna i el meu cor sembla un mort colgat dins una tomba. Fins quan ha de ser que em romangui l'esperit en aquest marasme? Cap on sigui que giro l'ull i per tot on miro, veig de la meva vida aquí les negres runes. Aquí, on he passat tants anys i he devastat i he fet destrossa. Uns nous indrets no els trobaràs. No trobaràs, no unes altres mars. La ciutat on tu vagis anirà. Pels mateixos carrers faràs el tomb i en els mateixos barris t'embelliràs. I en aquestes mateixes cases et sortiran els cabells blancs. Sempre serà en aquesta ciutat que arribaràs. Cap a uns altres llocs no ho esperis. No hi ha vaixell per tu, no hi ha camí. Tal com has devastat aquí la teva vida, aquí, en aquest racó petit, és en tota la terra que n'has fet la destrossa. Comencem molt forts. Constantino Cavafis, el famós poema La ciutat, traduït per Gabriel Ferrater. És un clàssic aquest poema. De què serveix que rodis el món buscant noves ciutats si la ciutat va amb tu? És el lema del poema. Marxaré, segurament el problema no sóc jo, el problema és el món, i tu arrossegues amb tu la teva ciutat. Hem volgut començar l'esdeveniment d'avui amb un toc més terror, perquè el turisme sembla un tema lleuger, un tema de sempre sociòlegs molt pràctics. Hem de trobar la mesura, win-win, tots hem de guanyar, els que estan... La qüestió del turisme ja ha passat la frontera del terror, en el sentit que per molta gent s'ha convertit en un autèntic terror, no? I és cert que, jo no vull
ser simplista, no? O sigui, perquè la qüestió és que el turisme fa una funció social, això que diuen els sociòlegs aquests que deia, no? Jo només afirmaré com a tesi primera d'entrada, que és molt difícil trobar els orígens de les coses i que si investiguem en la història del turisme, perquè hi ha bons manuals d'història del turisme, els historiadors fan història de tot. Hi ha un llibre fins i tot que es diu Història de la merda. Vull dir que sí, tot és subjecte possible d'historiar-se en metodologia històrica. I aleshores a la història de la merda us parlen dels vàters i de com eren. I com ven més història de la merda que història dels vàters o de les toalets, doncs fan servir aquesta cosa. No és a les històries del turisme on trobarem l'origen dels problemes que el turisme ens està generant com a societat. És una mica la primera tesis que vull defensar aquí. Allò que ens complica la vida, allò que muta l'esmorzar de forquilla pel branch i genera cues d'idiotes a les ungles que havien assolit gratar els cels de l'Everest. Hi ha cues a l'Everest de turistes. Això que es genera tot això no troba en la història el seu origen. La meva tesi és que les històries del turisme, almenys les que he investigat, estan mal enfocades. Perquè el nucli dels problemes que ens està generant a nosaltres el turisme no és un problema d'una evolució històrica, sinó que és un problema metafísic. I ara ja si la gent diu, vamos a empezar a hablar de Casper y los fantasmas. El nucli de l'experiència de l'espai i del temps del turista té una arrel filosòfica més que no pas històrica. Sí? Per tant, això ens obliga a afinar amb vistes a intentar tenir un aclariment, un cert aclariment conceptual. No trobarem en els arxius històrics antecedents dels mitjons per fora de les xacles o per dins de les xacles, dels barrets mexicans com a símbols d'hispanitat o de catalanitat, fins i tot. No trobarem allà la raó dels pastons selfie i de l'accés de belleses olioses capaces de castrar per sempre el desig sexual més esclerotitzat. No és un fenomen històric, és un fenomen metafísic. Aquesta és la tesi que intentaré mostrar i de la que intentaré argumentar la tesi. Els antecedents del que ens parlen els manuals d'història del turisme no arriben ni a ensumar de lluny la naturalesa del fenomen. Les viles romanes, totes les històries del turisme comencen des de les viles romanes. Els romans són els primers que es muntaven unes viles i anaven a passar allà uns mesos. No té res a veure amb això. Ni les viles romanes que anuncien, com a molt podien ser l'antecedent del concepte de segona residència, però el concepte de segona residència no té perquè és un fenomen turístic directament. Entenem per turisme, fenomen turístic aquell que ens està generant a nosaltres aquesta mena de terror còsmic, que s'hi diria. No poden ser tampoc antecedents als grans tours. De fet, la paraula turisme ve d'aquí, del concepte del gran tour. El gran tour era una figura que, a principis del segle XVII, es comença a popularitzar a Europa. Els fills dels nobles feien això, gran tours, que eren viatges que duraven fins i tot 3 anys. I en els que es contraposava, i això fins i tot ja des de Descartes, no? El discurs del mètode que contraposa que una de les fonts del coneixement és les biblioteques, l'estudi, i una altra font del coneixement és el viatge. Allà està plantejat el concepte del viatge com un concepte que és com un concepte de font de coneixement, no? I els grans tours aquests, que duraven molts anys, duraven 3 anys o 2 anys, depenent de la... I fixaven rutes que els fills dels nobles establien. Tampoc té res a veure amb el concepte del que nosaltres anomenem avui en dia com turisme de paquets i de coses d'aquestes. I no és un antecedent, com els historiadors ens volen fer pensar. L'acumulació quantitativa de fenòmens similars a aquest, als grans tours, que fins i tot eren objecte de debat entre John Locke i Shaftesbury sobre si eren positius o negatius. O sigui, hi ha un diàleg famós entre aquests dos grans titans de la filosofia en els que intenten valorar la utilitat pràctica dels grans tours dels fills dels nobles. És a dir, si val la pena fer
sigui, si una persona que no s'hagi mogut d'una biblioteca li faltarà alguna cosa. Sí? I després s'ha de contrastar això amb la famosíssima frase de Pascal: tots els problemes de la humanitat provenen de que algú no s'ha sabut mantenir a la seva habitació. S'ha de contrastar això. El viatge com a forma de coneixement. Vale, el turisme no té res a veure amb això. I no és un antecedent, no és que va evolucionant i tenim el problema del turisme. No, jo el que pretenc és que veiem que hi ha un tall, una discontinuïtat històrica, que perd els sentits dels antecedents, i si ho mirem només o ho estudiem des d'un punt de vista històric, el fenomen se'ns escapoleix de les mans com aigua entre els dits. No el captem, no el concepte. Sí? Cal més aviat pensar l'essència d'una transformació que afecta com sentim l'espai mateix i com sentim el pas del temps mateix. Cal buscar per aquí, cal buscar per l'experiència o la vivència, ja veurem el merder, l'experiència o la vivència del temps i de l'espai. La història ens pot donar alguna dada isolada, però no ens obrirà la comprensió d'allò que anuncia el modern turisme de masses i les seves indústries. El cor d'això ve del que jo anomenaré aquí, el cor metafísic, la silenciosa venjança dels nòmades. Des de l'Antic Testament, el mite de Caín i Abel, mite, si hi ha algun jueu aquí que no s'enfadi, perquè pels jueus això és història sagrada. Jo parlaré de mites perquè el mite de Caín i Abel ja diu que Caín pasturava i era més nòmada i Abel era el sedentari que duia a terme una activitat agrícola. I el pare, Adam, valorava més la feina de l'agrícola, és a dir, la feina del sedentari. I Caín mata, és el nòmada que per enveja mata el sedentari. Els nòmades, i és expulsat del passadís, els nòmades s'han venjat amb el turisme. La primera vegada que aquells que es mouen, parlaré de conceptes molt abstractes, jo diré aquells que es mouen poden ser moltíssims, són els immigrants també es mouen, i els turistes també es mouen, com a dos fons absolutament diferents del que vol dir que gent es mou pel planeta. Hi ha moltes coses que es mouen pel planeta. Si tu vols moure diners pel planeta, en menys d'una fracció de segon, apretant un botó, aquest diner s'ha mogut a l'altra punta del planeta. Home, moure cossos és més fotut, no? Però les persones també es mouen. O sigui, hi ha molta gent movent, hi ha moltes coses, molts ens, diríem, movent-se per tot el planeta, absolutament. La silenciosa venjança dels nòmades és el nucli en el que trobarem l'origen de l'experiència metafísica del turisme. La primera vegada a la història, i això és un fenomen històric i no apareix en els llibres d'història, la primera vegada que els que es mouen pel planeta, els que es mouen en general, imposen la mesura de temps a aquells que estan al seu lloc, és la batalla del ferrocarril estatunidenc. Principis del segle XIX. Un viatger que, sortint de l'estació a Portland, Maine, arribés a Buffalo, Nova York. Els Estats Units estan molt estirats, són molt grans. I munten el ferrocarril. I testimoni d'una persona que, sortint de l'estació de Portland, arribés a l'estació de Buffalo, a Nova York. Principis del segle XIX. Principis del segle XIX. A l'arribada a Buffalo, Nova York, em trobava 4 hores diferents. 4 hores diferents. El rellotge del tren a l'estació central de Nova York, això deu ser principis del segle XX, deu estar malament. El rellotge del tren a l'estació central de Nova York assenyalava a les 12, hora de Nova York. És un testimoni, 4 hores. Viatjaves al tren i trobaves 4 hores diferents. En el mateix vestíbul, el de les línies de la costa del llac i del sud de Michigan marcava les 11:25, l'hora de Colúmbia. Mentre els rellotges urbans de Buffalo assenyalaven les 11:40 i el meu rellotge assenyalava la pulsera les 12:15. 4 hores, res més. On estava aquest senyor que s'ha mogut tan ràpid amb el ferrocarril des de Portland a Buffalo, Nova York? Què ens indica això? Ens indica que el problema dels rellotges acaba sent l'origen de que la gent que es mou acabarà dictant, i això és el que anomenem com a sistema de fusos horaris, el meridià de Greenwich, acabarà dictant l'hora dels llogarrets. Abans, com no es movia molta gent, penseu que fins abans del segle XIX, mitjans del segle XVIII aproximadament, cap cos,
s'havia mogut pel planeta Terra a una velocitat superior a un cotxe de cavalls. I, de fet, els viatges es comptaven per dies. Era quants quilòmetres dia feia. No comptaven quilòmetres hora. Sí? És el problema de l'acceleració. I el problema de l'acceleració li dedicarem un pingüins al problema de l'acceleració algun dia, perquè és un tema que és molt estimat i sempre l'anem dilatant una mica. És el nucli del que amb l'acceleració, l'acceleracionisme, acabarà succeint amb la gent que es mou pel planeta. Abans, els viatgers anaven canviant el seu rellotge per ajustar-lo als llocs on arribaven, perquè cada poblet tenia el seu campanar. De fet, és el campanar, és que el campanar era el que dictava les hores locals. Sí? El primer rellotge mecànic de butxaca és de 1759. El tio que el va inventar es va forrar de pasta. Ara no explicaré la història d'aquest senyor, que és un senyor que es deia John Harrison, que inventa el primer rellotge petit de butxaca. El problema era calcular la longitud perquè els vaixells s'estaven estavellant als oceans i necessitaven un sistema per fixar l'hora. La solució a això la fa un enginyer canadenc que es diu Sanford Fleming a la Conferència Internacional sobre el Meridià de 1885. Des d'aquell moment, l'hora dels jocs es calcula tenint en compte tot el planeta Terra com si fos un globus i un sistema de fusos. Per tant, s'han abandonat les hores diferents dels jocs. O sigui, els sedentaris han deixat de manar a l'hora de fixar l'hora en la que es movem. I l'hora dels rellotges l'ajustem a un sistema que és global, és el globus, dividit en un sistema de fusos. Per tant, és el moment revolucionari en el que els que es mouen, és el que jo he anomenat al principi la venjança dels nòmades. La venjança dels nòmades. Els que es mouen imposen les seves necessitats a les necessitats de mesura i d'orientació dels pobles. Llarga venjança dels nòmades sobre els sedentaris, del Caín eternament repudiat sobre Abel, el sempre secretament estimat i preferit del pare. Aquell que sap estar en l'habitació, sense fer merder. Marc Auger. Marc Auger agafa tota aquesta qüestió i ell diu que el concepte de postmodernitat és un antropòleg que va morir l'any passat i ha fet una obra molt popular que teniu aquí. He portat el llibre de Marc Auger, Els no-llocs. Només tenia jo a casa l'edició en castellà, però existeix traducció catalana. És un llibre que s'ha popularitzat moltíssim. I ell ha popularitzat la noció dels no-llocs, que és un concepte que és veritat que obeeix molt a aquesta sensació de que els espais dels cascs antics, històrics, es van convertir una mica en no-llocs per culpa de que els que estan dictant ja no el temps, sinó l'espai, són els que es mouen i els que passen. La tesi principal de Marc Auger, que és el fundador del concepte de no-lloc, té a veure amb que la modernitat no ha donat lloc a una postmodernitat, ha donat lloc a una hipermodernitat a través del concepte de l'acceleració. Aquests conceptes els desenvoluparem quan tractem el tema de l'acceleracionisme, no? Però la postmodernitat no és el que ve després de la modernitat. El fenomen que ha succeït és que la modernitat s'ha podrit. S'ha podrit per triomf, diria. Ha triomfat tant que s'ha autodestruït i s'ha fet floridura, o sigui, s'ha podrit. És un cadàver que està mort d'èxit i s'ha podrit. I les conseqüències del que veiem del cadàver de la modernitat és el que ell anomena hipermodernitat. La hipermodernitat és una modernitat deformada per el fenomen de la velocitat i de l'acceleracionisme, en totes les esferes de la vida. Productivitat, omnipresència, estar a molts llocs, WhatsApp, estic treballant o estic disfrutant, està barrejat. Anem tan ràpid que ja no podem dir ara estic en oci, ara treballo, ara estic en oci. No, perquè ja està barrejat, perquè tot és molt ràpid. Això és la transformació de la modernitat en una podrimenta que dona lloc a el que ell anomena hipermodernitat. I la hipermodernitat té a veure amb això que he explicat al principi, de que els que es mouen guanyen sobre els que s'estan quiets. Estar quiet no mola, no és cool, podríem dir. Sí? Ser sedentari no és cool. Lo cool és moure's molt. Poden considerar-se, diu Marc Auger, no-llocs els mitjans de transport, grans cadenes hoteleres, supermercats, àrees de descans, però també camps de refugiats. És a dir, tot espai en el qual
s'està anant d'un lloc a un altre i dura la sensació d'estar anant d'un lloc a un altre. És a dir, tots els espais de la transitorietat, l'existència transitòria. La gent ja viu, la gent ja veu sèries al bus i al tren. Clar que hem aconseguit, gràcies al miracle de la velocitat, escurçar les distàncies, però no és cert que passem menys temps, passem més temps desplaçant-nos. Per tant, ens hem menjat les distàncies, però això no ha suposat de cap manera un guany en els jocs, en el que Marc Augé anomenarà els jocs. Els jocs, què són? Són els espais en els que habitem. Què són els espais en els que habitem? Els espais en els que habitem són els que descansem, treballem o fem festa. Descansem, treballem o fem festa. Aquests habitats generen llocs. En un gran centre comercial o en un aeroport no estàs fent cap de les tres coses, perquè estàs anant d'un lloc a un altre i passes moltes hores a un aeroport. No diu a mi que, alguns sabeu de la circumstància. Per tant, la victòria dels cossos humans que no passaven de 100 i pocs quilòmetres dia, la victòria dels éssers humans sobre l'espai s'ha cobrat una venjança en termes de temps. Ens passem més temps desplaçant-nos havent reduït les distàncies de l'espai. Si ara traspassem això a la qüestió de turisme, veurem que s'entén la relació que hi ha entre el turisme i els no-llocs. Completament. No-llocs són mitjans de transport, grans cadenes hoteleres, supermercats, àrees de descans, les sales d'espera al dentista són no-llocs. Bastant terribles, aquestes. Llocs de pas. En aquests llocs de pas ens passem molt de temps i el fet de passar molt de temps en llocs de pas genera que els no-llocs s'hibriden de llocs, perquè comencem a fer relacions humanes en els no-llocs. Els aeroports, els supermercats, els centres comercials. Els no-llocs són segregacions de la hipermodernitat. Segregacions, diríem, no esperades. No esperades. La hipermodernitat indica l'acceleració de tots els elements constitutius de la modernitat. 20 anys després de que Marc Augé encunyés el concepte de lloc, el 2012, un investigador italià de la Universitat de Bergam, Marc Lazzari, va desenvolupar una enquesta sobre una mostra de persones adolescents que denota que el centre comercial ja és un lloc on els adolescents no es troben per casualitat, sinó que els centres comercials han passat a superar el concepte del no-lloc. És un no-lloc en el que ja s'habita. S'habita amb H. Se socialitza, es fan amics i es diverteixen. Els nadius de la hipermodernitat, que hipermodernitat no és altra cosa que modernitat putrefacta, els nadius d'això han superat la buidor del concepte de no-lloc. Centres comercials plens de botigues i de hostals. Florencia. Aquí hay un David en cada esquina y un Miguel Ángel en cada solsticio. Las tiendas de souvenirs son escaparates del Renacimiento. Pero uno puede morirse tranquilo en los Uffizi o dejarse caer despacio en la Piazza de la Señora. Nueva York. Es fácil perderse en Manhattan. Los taxis amarillos te llevan siempre en dirección contraria y los semáforos parece que están hartos. En el Central Park, a veces un obelisco egipcio se despierta y te mira con ojos de otro tiempo. París. En el Sena chapotean los barcos mosca y en la isla San Luis las estatuas se miran al espejo para ver si el Sena sigue ahí. De noche, los faroles titilan como lágrimas de gas. Y por si fuera poco, el Louvre se abre en dos como una ostrita madura.
La centralització i la megalomania han creat una ciutat artificial on el parisenc ja no està a casa seva. Per això, tan bon punt pot, l'abandona. Una nova necessitat ha sorgit, la mania d'anar de vacances. Però també a la inversa. A la ciutat deserta d'habitants, l'estranger hi arriba en una data fixa. És el que anomenem temporada. Així, el parisenc, a la seva ciutat, avui cruïlla cosmopolita, adopta el tipus del desarrelat. Aquestes paraules són unes paraules que cita Walter Benjamin en la seva obra dels passatges de l'historiador Dubec d'Espel, en la seva història de París. I és que Walter Benjamin, que és un filòsof que probablement coneixeu, que va morir a la ciutat de Portbou, al poble de Portbou, ja a principis de segle ens estava avisant del que passaria amb el turisme. I és que, de fet, Walter Benjamin ja prefigurava tot el que passaria amb el turisme massiu. I és que la història de Walter Benjamin amb el turisme és molt curiosa. L'any 1912, Walter Benjamin realitza aquest gran tour del qual ens havia parlat el Joan, i com a un noble que vol culturitzar-se, esperava que aquest viatge canviés la seva vida. I quan arriba, troba que en el Gran Tour ha aparegut una nova figura que no existia. És a dir, una figura que era diferent de la del viatger. El viatger el que buscava era una experiència que el transformés a l'abandonar la seva ciutat. I ell troba la figura del turista modern. Tot i així, en aquest viatge, Benjamin comença a notar aquesta realitat i intenta com ell mostrar-se com una cosa diferent, com una mena de resistència a aquest fenomen modern. És molt curiós que ja fa més d'un segle algú fos capaç de preveure quins serien els efectes del turisme massiu. En l'època de Benjamin és l'època en la qual apareix la primera gran guia turística d'Europa, que és la guia Baedeker. En aquesta famosa guia s'oferia una informació pràctica que permetia als turistes visitar la ciutat, els principals monuments, sense despendre dels serveis locals. Però el que ja veu Benjamin del gran problema que seran les guies turístiques és que d'aquesta manera el viatger desapareix. El viatger és aquell que està obert a l'aparició d'alguna cosa nova. En el moment en què ell veu l'aparició de les guies turístiques, ja diu, la guia turística és una manera predefinida de consumir vivències i no pas experiències. La guia turística ha convertit el viatge en una cosa previsible. Aquí, Benjamin, ja en els textos que té en el 1912, mentre està fent aquest gran tour, comença a experimentar l'ambivalència que la seguirà durant tota la seva vida. D'una banda, ell vol ser un viatger culte i que es veu profundament transformat pels llocs que visita i per les experiències que té, però per altra banda no pot ignorar què està passant amb aquesta aparició del turista modern, que ja no entén el viatge com una experiència transformadora. Aquesta ambivalència es convertirà en un dels eixos centrals de les seves reflexions posteriors sobre aquest fet. I és que després de fer aquest viatge a l'any 1912 per tota Europa, a l'any 1932, Walter Benjamin arriba a Eivissa i passa 3 mesos a Sant Antoni. Ell descriu Eivissa com un paradís, però justament com un paradís que està a punt de perdre. De fet, tornarà a Eivissa l'any 1933 i passarà 6 mesos i decidirà anar a la ciutat d'Eivissa perquè creu que Sant Antoni ja està sent absolutament colonitzada, i utilitza el terme colonització, per part dels turismes, no? Benjamin diu Eivissa és un paradís que estem perdent. Ell va observar amb molta preocupació precisament com s'estava nivellant al nivell del globus aquest fet de l'experiència turística, com ja no importava estar a Eivissa com estar en un altre lloc. Aquesta expressió de la universalització del globus es refereix a aquest turisme massiu que el que fa per Benjamin és destruir les diferències culturals i transforma el lloc en una simple experiència de consum, en un lloc
destinat directament al consum d'aquesta vivència. Eivissa per ell, en aquell moment, en l'any 1933, és un lloc que té una cultura i un paisatge encara autèntics. Començava en aquell moment justament a ser colonitzada pel turisme. La construcció dels hotels, dels restaurants i d'altres infraestructures turístiques estava modificant absolutament el caràcter de la illa. Per a ell, el turisme massiu, i aquestes són paraules de Benjamin al 33, acabaria substituint la cultura local per una versió absolutament artificial que pugui ser consumida per algú que hi passa una petita estància, adaptada, a més, als gustos dels turistes. Si heu visitat les Balears en els últims anys, heu vist fins i tot que de vegades costa trobar que el menú estigui en castellà o en català, és a dir, és literalment no, un land de nuevo d'Alemanya. Pues això ja ho estava veient Walter Benjamin, em trauré aquestes ulleres perquè em veig molt malament, ja ho estava veient a l'any 1933. Així, per ell, Eivissa es va convertir en una mena de símbol del que succeiria arreu del món. Els llocs singulars serien transformats en destinacions genèriques on els turistes no tindrien cap experiència autèntica, sinó simples vivències superficials que podien ser consumides. En aquest sentit, Benjamin fa una distinció que jo crec que és molt important entre dos conceptes que marquen la diferència entre el que seria el viatger i el que seria el turista. D'una banda, Benjamin ens parla, i això enfadarà un filòsof que naixerà molts anys després que Walter Benjamin anomenat Joan González Guardiola, perquè diré ara sobre les vivències, però per Benjamin, justament la vivència és una forma superficial de l'experiència. Les experiències per Benjamin són un concepte que representa una experiència profunda, transformadora, una experiència que deixa una empremta en la persona, no? El que buscava el viatger del Grand Tour, el que buscava era sortir d'aquell Grand Tour enriquit culturalment. És una experiència, l'experiència és una experiència que implica una immersió completa en el lloc, una reflexió conscient i un aprenentatge. Aquesta, segons Benjamin, és la veritable essència del viatge, un procés que ha de canviar el viatger. T'ha de fer més savi i et permet veure als altres i a un mateix amb uns nous ulls que han estat enriquits per aquestes experiències que un ha aconseguit amb el viatge. Per contra, per Benjamin, i això és el que posa nerviós als fenomenòlegs, la vivència és una forma superficial de l'experiència. A diferència de l'experiència, la vivència és més superficial, més immediata i sovint, i aquí jo crec que és el gran encert de la manera d'entendre el turisme per Benjamin, mediada per la tecnologia o el consum. Es tracta d'una vivència, d'una forma d'experiència que es consumeix ràpidament, sense deixar cap empremta profunda. Els turistes que viuen al món d'aquesta manera passen pels llocs sense realment connectar-hi. Fan fotografies per compartir a les xarxes socials, però no reflexionen sobre el que han vist. Com molts de vosaltres sabeu, Walter Benjamin és l'autor de la breu història de la fotografia, no? Que també és un text que anticipa moltes coses sobre la qüestió de la imatge. I, per exemple, jo crec que si Walter Benjamin avui en dia ressuscités estaria horroritzat perquè ara mateix als Estats Units, això ho podeu consultar a internet, hi ha un lloc que es diu el graner, com la masia, no? Més fotografiada dels Estats Units, no? I bàsicament l'atractiu turístic d'aquell poble és que és, diguéssim, un graner com ens els imaginem de les pel·lícules. La qüestió és que realment és el més fotografiat de tot el país, probablement de tot el món, però no té cap funció. Vull dir, la seva funció és que un vagi allà i faci la fotografia del graner més fotografiat del país. Per tant, diguéssim, l'autenticitat, l'aparició de quelcom nou, l'aparició de l'esdeveniment, s'ha tornat quelcom impossible en les nostres maneres de fer turisme. És a dir, ell està horroritzat per l'aparició de la guia Baedeker,
però avui en dia tots consultem les reviews de Google Maps, TripAdvisor, etc., fent també que aquesta connexió d'allò imprevist, allò imprevisible, allò que em pot canviar a mi com a individu, no succeeixi. Per a Benjamin, el turisme massiu és el generador constant d'aquestes vivències que no es transformen mai en experiències, no? I justament, amb el text amb el que he iniciat, el que diu és que fins i tot nosaltres hem de marxar de la nostra ciutat perquè la nostra ciutat tampoc es converteix en una font d'experiències en el moment en què la ciutat està pensada pels turistes i no pels habitants. No? La condició del parisenc a l'any 1932 és la condició del desarrelat. I quina és la condició del barceloní al 2024, no? Aquesta distinció és molt important dintre de la crítica de Benjamin. Com he dit abans, Benjamin és el gran autor que per primera vegada ens va parlar d'una manera filosòfica sobre la fotografia. I és molt curiós que Benjamin està horroritzat amb l'aparició de les postals, no? Que era del que ens parlava el poema que hem escoltat anteriorment. Ell diu que les postals el que faran és que la gent ja no miri per si mateixa, que tothom el que vulgui veure és el que apareix en la postal, no convertint l'experiència del viatge en una experiència absolutament empaquetada i igual per a absolutament tots els individus que tenen aquesta experiència que deixa de ser experiència per convertir-se en una vivència. Durant els seus viatges, Benjamin observa com la tecnologia, ja fos mitjançant el transport modern, la guia turística o les postals, estava homogenitzant l'experiència de viatge. Anteriorment, no? La visió anterior a aquesta aparició del turisme modern és que el viatge implica una aventura plena de sorpreses i de descobriments inesperats. En el moment en què tenim tot programat, l'aparició de la sorpresa, l'aparició d'allò que ens fa canviar, es torna impossible. Amb l'arribada de les guies turístiques, diu Benjamin, com la Baedeker, els viatges es convertien en una sèrie d'etapes a completar. Una mena de checklist en el qual, si vinc a Barcelona, he de passar per la Sagrada Família, he de visitar, no sé, la Pedrera, he de visitar els monuments de Gaudí, no? I és igual que hi estigui allà 10 minuts o una hora, el que és important és que faci una fotografia sobre aquell lloc, no? Una altra frase que em ve al cap mentre explico això, no? És que Walter Benjamin, que si tenia una cosa bona era que va fer bones prediccions sobre el que passaria. Walter Benjamin deia els analfabets del futur no seran les persones que no sàpiguen llegir un text, sinó les persones que no sàpiguen llegir les imatges. I ja afegeix Benjamin. I més analfabet encara serà aquell que faci imatges a les quals no li pot donar significat. I bàsicament crec que és molt encertada aquesta visió sobre el temps en el qual estem vivint. Aquesta aparició de les guies per Benjamin indicava als turistes què visitar i en quin ordre, creant una experiència que estava absolutament predefinida i eliminant, com he dit anteriorment, aquesta possibilitat de l'aparició d'allò inesperat. Benjamin observa que com cada cop hi ha més persones que no estan pensant en aquesta qüestió del gran tour, no? D'enriquir-me culturalment, de veure els monuments perquè alguna cosa canvi dintre de mi, cada cop que s'utilitzen més les guies, l'experiència turística és més similar per a tothom. El viatge, d'aquesta manera, deixa de ser una aventura individual per convertir-se en una absoluta rutina poc previsible com un dels dies monòtons en els quals no estem encara de vacances, no? A més, diu Benjamin, aquesta mediació tecnològica de les postals i de les càmeres fotogràfiques fa que els turistes visquin sempre a través del filtre, a través d'anar a buscar allò que ja prèviament saben que han d'anar a buscar. En lloc de connectar amb el lloc o les persones, els turistes es limiten a capturar una mena d'imatge superficial per mostrar-la després a l'altre, no? És més important compartir aquesta imatge gairebé que fer la imatge, que realment està connectat amb el lloc que un està visitant. Per a Benjamin, això distorsiona la relació entre el viatger i el lloc i fa que de tenir experiències passem a tenir vivències, connectant una mica amb el que ens parlava el Joan,
converteix els llocs en productes de consum. I és que si Benjamin tenia alguna cosa bona és que Benjamin, d'alguna manera, va ser el profeta d'aquest apocalipsis contemporani del turisme massiu que estem vivint en les nostres ciutats, no? Moltes d'aquestes reflexions de Walter Benjamin el que fan és anticipar els problemes contemporanis, no? Ara mateix estem en una ciutat on no sabem si els que som importants aquí som els que habitem aquesta ciutat o aquells que venen de tant en tant de visita. En molts llocs, de fet, el turisme massiu ha transformat les destinacions úniques en una mena de versió comercial d'elles mateixes, no? En una mena de PortAventura del que hauria de ser l'experiència real de Barcelona. Les ciutats... Benjamin és foto? Les ciutats cada cop estan més dissenyades pel gaudi dels turistes que no pas per satisfer o per habitar les ciutats tal com realment es demanava a Europa, no? Benjamin el que ens ve a recordar és que viatjar hauria de ser una mena d'experiència conscient i reflexiva en la qual, bueno, això no es pot aguantar més. No? Jo me'n vaig a Portbou a veure si em donen una mica de morfina perquè en aquesta ciutat ja no hi ha qui aguanti. Sí. Sí, estava brut, sí. Està bé. Mira aquí. Com veieu, hem convocant l'esperit de Walter Benjamin. Walter Benjamin té moltes coses molt bones. Més encara que les que ha comentat el meu company. Però no totes. Podem compartir l'ús que hi fa de l'Erlèmens famós i de l'Erfagum kantià. Són conceptes que tenen molta tradició. No era bo de Walter Benjamin i això s'ha de dir que no va entendre res de la fenomenologia, però és igual, ara no entrarem en aquesta qüestió perquè Walter Benjamin va entendre moltes coses, va anticipar, com deia el company, molts fenòmens i això fa que sigui un autor molt recomanable per ser llegit. També. Ara, jo, més enllà d'aquest episodi, vull que ens centrem, abans de ja anar encarant una mica, perquè jo sé que a vosaltres us agrada la marxa, el show, l'espectacle, l'oli, la batalla de fang, el combat filosòfic, que anirem encara. I a més, avui estarà més sucós que altres dies, possiblement. Vull tornar a la idea de la profundització filosòfica sobre el concepte de l'espai. Hem fet una mena de gènesi que Benjamin va veure bé, perquè hi parlava de l'espai del turisme, és l'espai que ja ha unificat els temps en un sistema que és un globus, que ha sortit en la intervenció del company, ara quedarà lleig, però bueno, en un llibre meu jo he explicat una mica la història d'això, és un llibre que es diu Heidegger i los relojes, i he explicat una mica la història que us comentava abans del ferrocarril, de com es va produint la victòria dels nòmades, la venjança dels nòmades sobre els sedentaris. Però més enllà d'aquesta descripció que es pot fer amb molta atenció i l'experiència de la qual és cert que Benjamin anticipa molts anys el que ens trobem al programa, per tant això és molt notable. És a dir, jo estic d'acord amb Benjamin, però canviaria els conceptes que utilitza, simplement és això. Si ell no digués experiència el que li diu experiència i no digués vivència el que digués vivència, com jo crec que Benjamin no va entendre la novetat que suposa pels fenomenòlegs el concepte de... Però amb el que ell diu estic d'acord. Dit això, la pregunta torna a ser quina és l'experiència metafísica de l'espai que rau a l'arrel de la vivència turística d'aquest.
I aquí Heidegger, que és un fenomenòleg molt conegut, que és un nazi, ja ho sabem tots, i tots ens cau bé Walter Benjamin, ens cau malament Heidegger, a mi també, però jo crec que és més fi en aquesta qüestió de l'experiència. I no, el bo de Heidegger és que no busca refugi en metàfores com les aures, les experiències auràtiques i tot això. No es tira tan ràpidament de la metàfora. Heidegger identifica que hi ha una connexió entre la vivència de l'espai i l'habitar. L'habitar. I postula la tesi de que l'essència de l'espai humà, jo diria humà ara perquè no em ficarem a la terminologia de Heidegger, no diria mai humà, però per entendre'ns, l'espai humà, consisteix en habitar. L'espai dels geòmetres i l'espai dels científics està fonamentat ell sobre l'habitar humà, sobre l'experiència de que els humans habiten la Terra i no a l'inrevés. I no a l'inrevés. Que és el que tendeix a pensar el pensament científic. No? I en què es basa l'experiència de l'habitar? En l'espai, en un concepte complicat que ell diu aviar. Aviar. En alemany es diu Einräumen, però és aviar. Aviar és com aventar, és a dir, nosaltres som una parella jove, no és el meu cas ja, però som una parella jove, estrenem un piset. El primer que hem de fer és buidar, o sigui, s'ha de buidar. I aleshores, quan disposem les coses en l'espai, creem l'espai de la habitabilitat. No és que hi hagi un espai previ i nosaltres posem coses. És que la distribució de les coses modifica l'espai. Si canvia, i aquí els d'IKEA van veure-ho bé, això. Si canvies la distribució de les coses en l'espai, no és que hi hagi un espai i que tu canvis les coses, és que estàs canviant l'espai, perquè estàs canviant la teva habitabilitat. La teva habitabilitat canvia. Us posaré un exemple molt tonto. Per què els armaris estan empotrats? Perquè ocupen un espai. Si fiquessis l'espai dels armaris empotrats enmig de les habitacions, si enmig de les habitacions estiguessin els armaris, a més que tindries problemes de visibilitat, tindries problemes també per moure't, etc. Però un espai en una distribució en què els armaris estan enmig de l'habitació i com ho fem normalment, que és que els armaris estan empotrats o no ocupen espai, estan arraconats, en espai geomètric ocupen el mateix. No hi ha una diferència entre l'espai geomètric si posem els armaris enmig de l'habitació que si els posem com fem, perquè hem d'evitar que és empotrant-los o que estiguin arraconats. No hi ha una diferència geomètrica. La diferència és de l'habitabilitat. Per tant, aviar, que vol dir alliberar, buidar, distribuir, és el que crea l'espai. I aquí ve la pregunta amb la que simplement no entrarem, perquè no tenim temps i vosaltres voleu sang, i ja són quasi les 9. Però la qüestió és què succeeix si aquell que avia els espais, és a dir, si aquell que habita, no s'està en un lloc, sinó que s'està movent. Si el que avia l'espai, és a dir, el que distribueix les coses, passa a ser la tirania del que es mou, que és la victòria, la venjança de Caín sobre Abel, de la història sagrada. És a dir, totes les nostres distribucions espacials fonamentals compartides en els centres històrics de les ciutats ja les fan la gent que es mou. És els que decideixen com s'havia... Fins i tot els monuments. Nosaltres ja no anem a un monument. El monument estarà on a nosaltres ens interessi. És a dir, si el monument està aquí, potser el mourem una estona. Sí? Aquesta és la qüestió del concepte de l'aviar que té a veure amb l'habitar. I en el cas del turisme està clar que els que estan manant sobre com s'han de distribuir i, per tant, com s'ha d'habitar és gent que es mou. La gent que es mou està dictant l'aviar de l'espai com a experiència fonamental de l'espai. Això és un gran problema, ja el deixarem en l'aire. Fixeu-vos que ja fa uns quants filosofies per a pingüins que tot ens remet a l'acceleracionisme. Per tant, haurem d'anar preparant una bona, un bon event gros,